El Centre Eura, que acull el Sense Sostre al districte de Gràcia, té un nou local. Es tracta de la Torre del Refugi d'Obreres, on s'han traslladat els tallers on els usuaris es relacionen entre si i els despatxos. A l'antiga seu, els Josepets, s'hi mantenen les dutxes, el rober i la perruqueria. Que hem guanyat moltíssim, perquè en l'altre espai només teníem un despatx. Un despatx que s'havia de compartir doncs, amb secretaria, amb les educadores, amb direcció, i això ens ha permès doncs, diversificar l'espai i aleshores guanyar i fomentar tot el que és l'espai de relació i fer una bona acollida, perquè també tenim un espai per fer l'acollida de les persones nouvingudes. El local antic l'havien de compartir. En canvi, ara la quarantena d'usuaris que passa cada dia pel Centre Eura disposa d'espais d'ús exclusiu. Ara hi ha dos espais. Amb un es poden fer activitats i amb l'altre doncs, les persones que volen estar llegint o volen estar jugant a cartes. El taller de musicoteràpia el fan aquí dalt, que hi ha un altre espai, perquè si no tothom els feia fora, perquè feien molt soroll. Els tallers de dama doncs, també ho han millorat molt, els tallers de teràpies naturals, perquè tenen un espai amb el qual poden fer els massatges amb tranquil·litat. Amb el trasllat també han guanyat una cuina, que els permet organitzar berenars per als usuaris. A més, col·laboraran amb la residència per a gent gran del Refugi d'Obreres en projectes com el de l'Hort Urbà o el teatre.